Javier Torrens es profesor de ciencia política en la Universidad de Barcelona y doctor en ciencias políticas y sociólogo. Ha sido comisario de más de 6 exposiciones, la Shoah, el genocidio nazi del pueblo judío, la Shoah, quién, cómo, cuándo, dónde y por qué, los 13 pilares de la educación sobre el holocausto y la exposición que a lo mejor algunos de vosotros habéis podido visitar, que está en el, aquí justo fuera, saliendo de esta sala, y que lleva el título de Superhéroes, identidad secreta, que al leer el texto sorprende bastante ver el origen bastante judío que tienen muchos superhéroes del mundo del cómic. Es experto en gestión multicultural y especialista en racismo y antisemitismo. Es autor de Racismo y antisemitismo y es el director científico de este seminario internacional. Gracias, Xavier. Y adelante. Bueno, gracias también a ti en esta década, digamos, que hemos estado colaborando juntos mediante la Fundación Baruch Espinosa. Y precisamente esta conferencia, digamos, se incardina en esta digamos, combinación de tres de los ejes, de los variados ejes que trabaja la Fundación Baruch Espinosa, que es la cultura judía explicada o divulgada positivamente, y un reflejo es esta exposición de los cómics de superhéroes, que era un origen de casi todos los superhéroes son creativos judíos. Nadie duda de que el manga, los creativos son japoneses, pero en cambio ha quedado como muy invisible que justamente los creadores de los cómics de superhéroes sean judíos, judíos americanos, digamos, específicamente. Un tema es el tema de la cultura judía, otro tema es el tema de la educación sobre el holocausto y un tercer tema es el tema del antisemitismo, y en estos tres temas hemos estado trabajando, colaborando y avanzando juntos mediante la Fundación Baruch Espinosa. Y precisamente voy a hablar de estos dos últimos temas, la educación sobre el holocausto y el antisemitismo, y qué interrelación hay. También voy a explicar el porqué de esta ponencia. Yo originariamente, cuando había el borrador, digamos, de este seminario, yo voy a hablar de otro tema de antisemitismo, pero como finalmente había dos grandes conferenciantes, el profesor Monty Noam Penkover, que hablará esta tarde y que es un gran especialista internacional sobre la Shoah y además nos descubrirá aquellos aspectos que antes de que llegara la noche de los cristales rotos, antes de que llegara, digamos, el genocidio nazi, el pueblo judío como tal, durante los años de la persecución, de la estigmatización y del expolio, qué estereotipos había, qué prejuicio, cómo se desarrollaba este prejuicio en la sociedad. Y esta mañana hemos tenido a la profesora Annette Biebiorka, que también nos ha introducido en este tema. Entonces, yo lo que me planteé es lo siguiente. Realmente no había pensado en lo de los 10 años, pero sí que había pensado que ya era hora de introducir una conferencia en la cual se explicara y diera ideas a los presentes de qué se puede hacer hoy y aquí para que aspectos que trabaja, por ejemplo, el profesor Penkover o la profesora Biebiorka se pudieran introducir aquí de forma normalizada. Y ve, la hipòtesi de treball que desenvoluparé en aquesta xerrada, en aquesta conferència, justament és el títol de la conferència. L'educació en l'Holocaust, dos punts, drets civils i ensenyament enfront de l'antisemitisme. És a dir, explicar per què l'educació en l'Holocaust es faci des d'una àrea de l'administració pública com els drets civils, com és el cas de l'Ajuntament de Barcelona, des d'un departament de la Generalitat de Catalunya com pugui ser la memòria democràtica, o des d'un departament de la Generalitat de Catalunya com pugui ser el Departament d'Ensenyament, o la Regidoria d'Educació, en el cas de l'Ajuntament de Barcelona, com des de drets civils i ensenyament, l'educació en l'Holocaust és de gran utilitat i té una gran eficàcia per erradicar l'antisemitisme. Però per saber això cal tenir
i permeteu-me fer un joc de paraules, cal adoptar i adaptar. Cal adoptar tot allò que ja s'ha fet durant dècades i sobretot des dels anys 70 cap aquí, i podríem dir que des de l'any, ara no recordo si era el 1996 o 1998, que hi ha una mena de canvi també de paradigma en com se treballen aquests temes de l'Holocaust, doncs com adaptar tot això, perdó, com adoptar tot això que ja s'ha fet, sigui a Jerusalem, sigui a París, sigui a Washington, a Nova York, a Los Angeles, a Ottawa o a Montreal, com agafar tot això, aquest bagatge, que nosaltres no ens l'hem d'inventar perquè ja està fet i ja està treballat i ja se sap com fer pedagogia sobre l'Holocaust, com adoptar-ho, però com adaptar-ho a la nostra realitat catalana o espanyola. Perquè en aquesta adaptació es cometen molts i molts errors que sovint les persones que estan fent o que volen promoure l'educació en l'Holocaust no se n'adonen. I les que no ho fan, és a dir, les que no ho promouen una part dels que diguem-ne, no promouen l'educació en l'Holocaust no se n'adonen que és una eina actual del segle XXI per treballar el tema dels prejudicis, perquè pensen que és una cosa del passat. Doncs bé, aquesta és la hipòtesi de treball que vertebrarà aquesta ponència, i l'he dividit en 15, podríem dir, lliçons, i permeteu-me, per de formació professional, els que ens dediquem a la docència, utilitzar termes més de l'ensenyament, doncs 15 lliçons que permetran entendre quins són els aspectes que hauríem d'anar amb cura i que part de nosaltres ens hem pogut adonar que s'han fet malament en els darrers anys. Primera qüestió a resoldre, i a més faré com una mena de contraposició. Allò que es fa malament, allò que s'hauria de fer, ho diré amb dos titulars i a partir d'aquí ho explicaré. Doncs, primera, diguem-ne, acció errònia. Pensar que l'educació en l'Holocaust és només història per mirar el passat, que ja seria important. Seria important, doncs, per exemple, en les assignatures de ciències socials, específicament en les d'història, per abordar-ho. I això, ja d'entrada, voldria dir que almenys en les assignatures d'història de l'ensenyament secundari o les de ciències socials de l'ensenyament primari o a història de la universitat, això s'hauria d'ensenyar. Perquè a mi quan va haver un alumne universitari, i em diu, no, mirin, jo he fet tots els anys del grau d'història, el que abans se'n deia llicenciatura, i sí, hem parlat de la Segona Guerra Mundial, però específicament sobre l'Holocaust, això no ho hem abordat en tot el grau d'història. Això passa al nostre país. Això, si això s'expliqués públicament a nivell internacional, diríem, però de quins historiadors s'està parlant, de quins historiadors que formen altres a nous futurs historiadors s'està parlant. Per tant, encara que penséssim que és un error que l'educació en l'Holocaust es limita o circumscriu a la història, tot i així nosaltres no passaríem la prova en el nostre país. Però no és això l'educació en l'Holocaust. L'educació en l'Holocaust és per educar ara, avui, l'any 2013, 2014, 2015 i 2016. I es pot fer des de moltes matèries. I es pot fer des de tots els nivells educatius. Es pot fer a la universitat, però no només història, es pot fer ciències polítiques, es pot fer sociologia, es pot fer el que abans s'anomenava magisteri, es pot fer en molts àmbits de les universitats. Però això que dic per les universitats també val per l'ensenyament secundari. No només s'ha de fer a història contemporània, no només s'ha de fer a ciències socials. En altres països això s'ensenya també a música. Sí, sí, a música. Perquè, per exemple, un pot aprendre o escoltar Wagner, però perquè la música no només sigui estètica o cultura, sinó que a més sigui la unió entre cultura i educació, cal saber, o poden saber els nois i noies que estan escoltant Wagner, que bueno, la música pot ser esplèndida,
però que aquest senyor, per molt que fes música esplèndida, per exemple, no deixava de tenir prejudicis, i a més molt forts, en aquest cas, de judeofòbia. És a dir, es pot ensenyar des de molts àmbits, es pot ensenyar des de llengua, llengua catalana, llengua castellana, llengua francesa, llengua anglesa. En molts altres països, torno a dir, s'ensenya des de molts àmbits. Inclús química, que algú diu, química? Doncs sí. I si no, de què estava fet el gas en el qual assassinaven i van exterminar a Auschwitz a milers i milers i milers de persones jueves. O bé, inclús, òbviament, a filosofia, això per descomptat. I per què no matemàtiques? I a vegades la gent es sorprèn quan descobreix que en l'època nazi, a l'assignatura de matemàtiques, a les escoles nazis, sí s'ensenyava antisemitisme. És a dir, si la utilitzaven per promoure antisemitisme, que més no avui en dia per erradicar l'antisemitisme. Per tant, primera lliçó, l'educació sobre l'Holocaust és per avui. És una eina pedagògica per avui, multidisciplinària, que es pot treballar en diverses àrees de coneixement. Segona qüestió a tenir en compte, que està interrelacionada però no és exactament el mateix. L'antisemitisme a vegades es creu a l'estat espanyol, i això pot sorprendre, li pot sorprendre el professor Penkower, que ara ens està escoltant, o pot sorprendre persones que venen d'altres països. Però a Espanya hi ha molta gent que pensa que l'antisemitisme és un fet circumscrit a l'Alemanya nazi o l'antisemitisme és un fet circumscrit a l'Espanya medieval. És a dir, és una cosa del passat i, per tant, que no té cap conseqüència en l'actualitat. I, per tant, per què carai hem de fer educació en l'Holocaust i per què carai, per tant, volem erradicar l'antisemitisme si se suposa que no existeix en l'actualitat? Doncs, segona lliçó a aprendre és que l'educació sobre l'Holocaust serveix i és de gran utilitat per erradicar la judeofòbia actual. No és l'única eina. No és una eina que únicament fent això serviria per resoldre aquest problema, però els asseguro que això quan ho hem fet a la universitat o en instituts de secundària o en cursos fora, diguem-ne, extraescolars, sí ha servit i sí ha estat útil per fer minvar els estereotips. Entre altres coses, perquè l'educació sobre l'Holocaust serveix per reduir l'antisemitisme. Permeti'm introduir aquí un aspecte, diguem-ne, científic, del qual no sóc expert, he llegit, però no sóc expert, d'una ciència molt actual. De fet, el primer congrés d'aquesta ciència es va fer l'any 2001, per tant, fa només 12 anys, que és el que s'anomena neurociència, neurociència cognitiva o neurociència social. Els neurocientífics han demostrat que els prejudicis, per molt que després passin a la part, diguem-ne, del neocòrtex o la part racional del nostre cervell, estan sobretot arrelats quan esdevenen emoció, estan arrelats doncs, en altres parts del cervell, l'amígdala, el lòbul prefrontal, etc, etc, cosa que fa que sigui difícil treballar els estereotips, a no ser que es faci una formació específica, que no pot ser una simple xerrada, sinó una formació específica doncs, de moltes més hores. I quin lloc més idoni per fer això que una escola o un institut de secundària en el qual pots anar treballant en diverses hores una temàtica que, a més, com aquesta, que és transversal. Que és transversal. Em sembla que era en l'anterior conferència en David Graeber deia que al llarg de totes les conferències, i ara en aquesta també es torna a repetir, es barrejava raó i emoció. Precisament la neurociència cognitiva diu que és indestriable aquesta raó i aquesta emoció, està molt arrelat en les emocions, i per tant, l'educació en l'Holocaust, en la qual es pot treballar el tema emocional, perquè estem parlant del patiment i el sofriment de persones, això pot generar empatia en persones que d'entrada podrien tenir un prejudici. Pensin vostès en un adolescent. Un adolescent de 13 anys, 14 anys, 15 anys. D'aquests adolescents que diu un estudi que es va fer uns anys enrere, un macroestudi que es va fer uns anys enrere, en el qual es deia que els joves de l'ESO, per tant estem parlant, si ara no recordo malament, de 12 a 16 anys,
Els joves de l'ESO, el 57% d'aquests joves no voldrien tenir com a company de classe a un altre jove jueu. Òbviament, les imatges o el prejudici que es palesa en aquest estudi prové de dues imatges. Bàsicament de dues imatges. De dues imatges que creen emocions negatives en aquests joves. La imatge d'un tanc israelià que agredeix i la imatge d'un senyor negre que no dona la imatge als Amish o als Amish a Pennsylvania i que la gent té una imatge positiva perquè pensa en Harrison Ford i no sé quantes coses més. I a més se'n recorda del nom, Amish o Amish en anglès, diguem-ne. Però en canvi, quan surt la imatge aquesta del senyor de negre, els mitjans de comunicació li afegeixen una etiqueta que òbviament no sona bé, ultraortodox. No diuen hasídics o no diuen haredim. En l'altre cas sí que diuen Amish o Amish, però en aquest cas no ho diuen. Clar, llavors, si aquestes són les dues imatges, hem de comprendre que és lògic que els adolescents tinguin una imatge negativa i no volguessin tenir com a company jueu un company que podria estar dins un tanc israelià que se suposa que és molt agressiu i un senyor que va vestit de negre i que no se, i se suposa falsament que és un gran fanàtic i que, per tant, millor que no el tinguem al costat. Clar, això, aquestes dues imatges creen emocions en aquests adolescents. Ja no parlo dels adults, no, no, d'adolescents, 12, 13, 14, 15, 16 anys. Aquestes dues imatges només es poden trencar si es fa un altre treball emocional en l'aula de l'escola de primària o en l'aula de l'institut de secundària i es treballa al llarg de diverses hores amb diverses assignatures, de forma transversal, de forma multidisciplinària, el tema de l'educació en l'Holocaust. I els asseguro que quan es fa, sí, s'aconsegueixen resultats positius. No dic en tothom, no en tothom que rep aquesta educació, però s'aconsegueixen resultats positius. Tercera qüestió a tenir en compte quan adoptem l'educació en l'Holocaust per adaptar-la a la realitat catalana o a la realitat de l'estat espanyol. I és la creença errònia de que el perill que tenim a casa nostra és només la negació de l'Holocaust dels neonazis. Avui, al nostre país, es banalitza l'Holocaust, i això ho hem de dir fort, perquè si no, no ho canviarem. Avui es banalitza l'Holocaust i es desjudaïtza l'Holocaust. I aquest, de fet, és el risc més gran entre les persones normals, per dir-ho d'alguna manera, permeti'm utilitzar aquesta etiqueta de persones normals. Però el problema més greu possiblement és que es banalitza l'Holocaust i es desjudaïtza l'Holocaust. Davant això, davant aquest aspecte, hauríem de destriar, separar unes qüestions. Primera, i això, diguem-ne, perquè he vist a vegades com s'ensenya sobre aquest tema, i no només ha d'haver bona voluntat per ensenyar aquest tema, perquè amb bona voluntat a vegades es cometen greus errors. I posaré sobre la taula alguns dels errors. Són errors subsanables, per tant, si us estic posant per sobre la taula és perquè tinc l'esperança de que en el nostre país aquests errors, a poc, un, dos, tres, cinc anys, es vagi subsanant amb l'acció tant des de l'administració pública com des de les entitats, com, en definitiva, des de la societat civil. No ho diré per ordre d'importància, en aquest cas, però primer punt, no es pot confondre el testimoniatge d'un testimoni, per on dimetin la redundància, amb un educador sobre l'Holocaust. Un testimoni, diguem-ne, o una persona que per qüestions familiars, no potser directament, però indirectament, diguem-ne directament, però no en primera persona a vegades, sinó doncs, en generacions anteriors, els pares o els avis, que hagin pogut patir, diguem-ne, justament l'Holocaust, això no fa que aquestes persones sàpiguin ensenyar sobre l'Holocaust. Però el perill més greu no està aquí. El primer que us direu és trobar persones que, a més, molt ben intencionades, que han començat a ensenyar sobre aquest tema
i que després cometen errors que no se n'adonen i que, de fet, estan, en certa manera, malmetent l'eina pedagògica de l'educació sobre l'Holocaust. Després això ho podem ampliar si interessa. Segona qüestió és el que seria estrictament la banalització de l'Holocaust. De totes bandes, perquè uns se n'adonen de la banalització que fan uns i els altres se n'adonen de la banalització que fan els altres, però no se n'adonen que mútuament la fan. Poso exemples que els entendrem molt ràpidament. Si una persona determinada del espanyolista diu vostès els catalanistes són nazis, però també de l'altre cantó. Si una persona del catalanisme diu vostès els espanyolistes són nazis, el que no se n'adonen d'un cantó i de l'altre és que els dos coincideixen en banalitzar l'Holocaust quan utilitzen l'etiqueta nazi per desqualificar-se ideològicament. Per tant, això compta. I no només en l'eix nacional, també en l'eix esquerra-dreta. Quan des d'una ideologia es diu tu ets un nazi a l'altre, des de l'esquerra es diu a la dreta tu ets un nazi, o des de la dreta, es diu a l'esquerra sou rojos nazis, etc. El que coincideixen les dues parts de les persones que ho fan és un altre cop en banalitzar l'Holocaust. Per tant, hauríem d'aprendre a utilitzar la paraula nazi exclusivament, únicament, per al període històric on això va succeir. I utilitzar altres termes com feixisme o neofeixisme o neonazis per parlar de situacions actuals. Hi ha molta varietat de paraules aquí, extrema dreta, nova dreta radical, dreta populista per un cantó, o sigui, neonazis, neofeixistes, hi ha moltes paraules, o sigui, inclús hi ha una hiperinflació de paraules, però no utilitzem la paraula nazi perquè estem banalitzant l'Holocaust. I això succeeix molt, molt a l'estat espanyol. O un tercer, aquí hi hauríem, en aquesta part 3, que m'extendré una mica més que en les altres, un altre dels problemes és la desjudaïtzació de l'Holocaust. Sobre això em remetré més endavant, però la situo ara aquí. I una quarta qüestió, que també la parlaré després, és la comparació del que succeïa amb l'Holocaust amb situacions actuals i específicament amb el conflicte del Pròxim Orient. I d'això també en parlaré després. Quarta qüestió, que és falsa. Tothom creu que sap parlar de l'Holocaust, tothom creu que en sap i en pot parlar de l'Holocaust i tothom pensa, això hi ha menys gent, però pensa que podria ensenyar sobre l'Holocaust. I a vegades, i això m'ha passat moltes vegades, gent que diu, no, sí, jo de l'Holocaust en sé molt, però preguntes, a vegades amb empatia i preguntes amb familiaritat, i allò que la gent, parlo d'un ciutadà promig, sap de l'Holocaust, són llibres? No. Documents científics? No. Són quatre pel·lícules. La llista de Schindler, La vida és bella, El pianista i El noi amb el pijama de ratlles. Hi ha molta gent, podríem dir, de ciutadà de peu, que pensa que sap de l'Holocaust simplement perquè ha vist una, dos, tres o quatre d'aquestes pel·lícules. O altres, ja amb un nivell més alt, pensen que per haver llegit un, dos, tres, cinc llibres ja en poden saber d'aquest tema o en poden parlar. En aquest cas, dit lliçó quart en positiu, l'educació sobre l'Holocaust implica com a mínim tres tipus diferents de professionals: l'investigador, l'analista i l'ensenyant. Faig una breu descripció, sobretot per aquelles persones interessades a treballar, no només a conèixer, sinó a treballar en el tema de l'educació en l'Holocaust. Una cosa és un investigador sobre l'Holocaust. Per exemple, el professor Penkauer és un investigador de l'Holocaust. La professora Nebbia Bjorka és una investigadora sobre l'Holocaust. Però per això cal fer recerca a partir dels documents originals. Per això cal llegir les fonts originals. Per això cal analitzar i estudiar i després acabar publicant llibres científics sobre això. Per tant, aquí, en aquesta categoria d'investigadors de l'Holocaust, trobaríem el professor, per exemple, Montinoan Penkauer o la professora Annette Villa-Biorca. Jo, per exemple, no m'incloc aquí, en aquesta categoria.
i faria malament si m'atrevís a incloure'm. Segona categoria, el que en podríem dir dissenyador o analista de l'educació en l'Holocaust. En aquest cas seria aquelles persones que fan recerca o investigació per fer didàctica escolar, per fer pedagogia social o per dissenyar com a política pública l'educació sobre l'Holocaust. Aquí sí, per exemple, bueno, permeti'm que em posi com a exemple, diguem-ne, jo em situo en aquesta segona categoria de persona que intenta, en aquest cas, dissenyar com a política pública nova al nostre país l'educació en l'Holocaust. Tercera categoria seria un educador en l'Holocaust o un ensenyant en l'Holocaust. En aquest cas serien les persones que ensenyarien directament als estudiants als instituts de secundària, a la universitat o a les escoles de primària. De fet, hi ha molt poques persones al nostre país que estarien en aquesta categoria, molt poques. Perquè algunes dels que ho fan, de fet, no podrien, al meu entendre, encara estar en aquesta categoria, per molt que creguin o pensin que estiguin ensenyant sobre aquest tema. Per tant, el com combinar aquestes tres categories és sumament important, el quan introduïm l'educació en l'Holocaust aquí. Perquè si confonem les tres categories, el que acabarem fent, a vegades, l'educació en l'Holocaust, acabarem malmetent aquesta eina i farem que sigui ineficaç, per coses que diré a partir d'ara. Cinquena qüestió. La creença que l'Holocaust és un genocidi com qualsevol altre o un genocidi més. Aquí cal anar amb molta cura i jo no compararé mai, ni abans ho he fet, ni ara, ni espero que mai cometi aquest error en el futur. No compararé patiments o sofriments. Aquí el que, en tot cas, compararé és situacions de l'agressor contra les víctimes, no el que pateix una persona, perquè això no és comparable. A mi, poso un exemple que s'entendrà molt ràpidament. Què pateix més? Una mare que ha tingut tres fills assassinats o una mare que ha tingut un fill assassinat? Això no és comparable, perquè el patiment de la mare pot ser exactament igual en un cas i en un altre. Però sí que podem analitzar-ho des de l'agressor o qui agredeix. Lliçó, per tant, número 5, l'Holocaust és un genocidi singular, singular, i per tant, qui vulgui fer immersió en aquest tema, treballar aquest tema, parlar d'aquest tema, ha de saber que és un genocidi singular i alhora universal. Però, i això ho ha dit molt bé la professora Annette Villaviorca, és a dir, és un genocidi. Per tant, les víctimes de les guerres no són genocidis. I poden haver, de fet, a la Segona Guerra Mundial va morir més gent per la Segona Guerra Mundial com a guerra que no pas per el genocidi. Però no estem comparant coses semblants. Una cosa és les morts d'una guerra i l'altra són els assassinats d'un genocidi. Un genocidi és un tipus d'extermini. No qualsevol extermini és un genocidi. És a dir, el genocidi és aquell tipus d'extermini en el qual hi ha intencionalitat, i s'ha de provar aquesta intencionalitat, de matar una persona perquè pertany a un poble, no perquè pensi d'una manera, no perquè no... I causes que són, podríem dir, religioses, causes ètniques, el concepte ètnic no és molt usual al nostre país, però per entendre'ns, és a dir, estem parlant de comunitats o de pobles. Per tant, en el cas del que ens està situant ara, com a genocidi només es pot conceptuar un o dos casos en el que estem parlant ara del que va passar durant la Segona Guerra Mundial, que és la Shoah, és a dir, el genocidi nazi del poble jueu, i després hi ha un debat entre els experts si també es pot qualificar com a genocidi i per tant qualificar com a genocidi nazi del poble gitano, el porrajmos, que és el nom que s'utilitza en romanó, que és l'idioma del poble gitano. O sigui, de tota la situació que va passar en aquell moment, una o màxim dos són qualificables com a genocidi. El cas del poble jueu i el cas, que aquí hi ha un debat internacional acadèmic, si incloure o no el cas del poble gitano. Però serien aquests dos casos. Torno a dir, per utilitzar pulcrament els conceptes, en aquest cas, com a genocidi, no com a extermini, que és un concepte més ampli, o el concepte d'assassinat de masses, que és un concepte més ampli.
Però per què és singular el cas de la Shoah? Bueno, una de les coses que ho ha fet universal i ha palesat aquesta singularitat és el fet de que si cada any, des de l'any 2005, la ONU va decidir que havíem de commemorar les víctimes de l'Holocaust, és que alguna singularitat té. En podríem citar diverses i amb algunes serien més o menys discutibles, però pensin que ha estat l'únic genocidi en el qual l'agressor ha volgut assassinar i exterminar a tot el poble, estigués on estigués, en el territori on estigués. Si vostès miren els altres genocidis, bàsicament sí que es comet un genocidi, però un de recent, els hutus contra els tutsis. Els hutus no pensaven anar a Canadà a matar a un tutsi o a França a matar un tutsi. En el cas dels nazis, l'obsessió, diguem-ne, d'assassinar era qualsevol jueu en la Terra. I, de fet, van ja arribar a l'Àfrica, al nord de l'Àfrica, per continuar aquest genocidi que, de fet, estava pensat arribar a Jerusalem. Hi ha altres singularitats, però singularitats que ens permeten fer aquesta universalitat, és a dir, poder-ho treballar per treballar també altres prejudicis, i això ho veurem després. Sisena qüestió, i torno a dir que ara les aniré escurçant totes elles. Pensar, i aquest és una carència, defecte, error, diguem-li com ho vulguin, i sovint es fa de forma sense cap mala intenció, però no deixa de ser un error. Pensar que el nazisme perseguia els jueus i les altres víctimes per igual. O pensar que parlar de totes les víctimes del que hi hagueren els camps de concentració i d'extermini nazis, totes, per comprendre el que va passar, les hem de posar en la mateixa, diguem-ne, dimensió. I això és un error. I això és un dels errors més greus que es cometen en el nostre país. I torno a dir, no vull dir que les persones que es cometen ho facin amb mala intenció. No estic dient això. Simplement és una qüestió de formació. Aquest problema que tenim en com l'educació en l'Holocaust està arribant... Primer, aquí no es fa, gairebé no es fa, i el poc que es fa, a vegades, es fa malament. Només una dada permet entendre que el nazisme no perseguia per igual les víctimes. Si sumem tots els col·lectius que ara citaré, gitanos, malalts mentals, discapacitats psíquics, discapacitats físics, testimonis de Jehovà, persones homosexuals, marginats socials, opositors polítics, dissidents polítics, i aquí inclouríem també, i una menció especial i singular que cal fer a casa nostra, els republicans catalans deportats als camps nazis, si incluïm tots aquests col·lectius i els sumem, sumen 1,5 milió de persones assassinades. Doncs bé, 1,5 milió de persones assassinades és exactament 1,5 milió el número de nens i nenes jueves, només dels nens i nenes jueves. Ja només amb aquesta data i amb les preguntes, si volen aclarir aquest punt, perquè és un punt que a mi em preocupa molt del nostre país, com es fa educació en l'Holocaust, però amb aquest indicador jo crec que és suficient per veure que no hi hagué una persecució per igual. Per tant, una recomanació que, bueno, ara ja, jo crec que cal dir en veu alta, per quan això s'ensenya als instituts, quan això s'ensenya a les escoles, quan això s'ensenya a les universitats, o quan es fan actes sobre aquestes qüestions, que utilitzaré un concepte i ho diré en la màxima pulcritud. No es pot diluir la Shoah o no es pot diluir el genocidi del poble jueu en, diguem-ne, de manera que sembli que va ser un col·lectiu més i que darrere no hi havia una causa ben forta, que és, de fet, l'eix central d'aquest seminari, que és l'antisemitisme. Perquè si no, no entendrem aquest prejudici. Si no, no entendrem mai que és un prejudici que com a mínim porta 2.000 anys existint a Europa. Per tant, no pot haver ni una, podríem dir, no es pot diluir l'ensenyament de l'Holocaust, o no es pot, si aquest nom tècnic, diguem-ne, potser és més assequible, no es pot desjudaïtzar l'Holocaust. No es pot desjudaïtzar l'ensenyament de l'Holocaust. És a dir, hi ha gent que diu, no, hem d'ensenyar, però, bueno, els jueus van ser unes víctimes més, hem de parlar de tot. A veure, es pot parlar de tot, però sense perdre la centralitat
que estem parlant de, un, el tercer prejudici més fort a l'estat espanyol, i segon, el primer prejudici en quant al tema de l'Holocaust, el primer. Per tant, recomanació pedagògica en l'educació en l'Holocaust és no diluir la Shoah o no desjudaïtzar l'Holocaust. Setena qüestió, molt, diguem-ne, estesa també a casa a l'estat espanyol, que és pensar que això només va succeir a l'Alemanya nazi. O sigui, molta gent pensa que això no va succeir a Europa, sinó simplement a l'Alemanya nazi, a Polònia, però ho van fer els nazis, o sigui, acaben, diguem-ne, circumscrivint el tema aquest al nazisme o a l'Alemanya. Quan això, lliçó número 7, ocorregué arreu d'Europa. I saber que ocorregué arreu d'Europa permet conèixer realitats diferents quan s'ensenya el tema de l'Holocaust. I ens permet, a més, entendre que com a europeus hem d'aprendre això. Perquè després hi ha l'altra creença que veurem d'aquí una estona, la creença de que això va passar als Pirineus cap amunt i que l'estat espanyol no va tindre res de res de res a veure amb això, cosa que també és falsa. Però almenys ja, havent arribat a aquest punt, amb aquesta lliçó número 7, diguem-ne, ja en tenim prou per saber que com a europeus, com a ciutadans i ciutadanes de la Unió Europea, hem de prendre el que va ser el pitjor genocidi ocorregut, no a l'edat medieval, en ple segle XX. Per tant, com a europeus tenim aquest dret si volem anomenar-nos europeus. Vuitena qüestió. A vegades es pensa, no només que això, i això és una qüestió que pot sovint sorprèn a britànics, inclús a francesos o a nord-americans o a canadencs quan els hi expliques. Com? A l'estat espanyol es pensa que només això ho va fer l'Alemanya nazi, però és que a l'estat espanyol encara es pensa una cosa molt més limitada, a vegades part de la gent, part de la ciutadania, i és que l'Holocaust va ser comès per Hitler i 4 nazis. I permetent-me l'expressió aquesta de 4 gats, 4 nazis. I aquesta és una qüestió que cal treballar molt en els instituts de secundària, cal treballar molt a les universitats, cal fer pedagogia en xerrades, cicles de conferències, etc. L'Holocaust fou perpetrat per persones normals, per gent corrent. Això és una de les coses que sobta més. Jo alguna vegada, inclús en algun curs, hi ha hagut alguna persona que m'ha dit no, això ho va fer un monstre, ho ha fet un boig. Jo quan em diuen ho ha fet un boig, m'aturo i dic, a veure, els malalts mentals van ser una de les víctimes dels camps nazis. Dir que això ho va fer un boig, encara que sigui una expressió col·loquial, igual com dir, diguem-ne, que hem dit abans que la paraula nazi no es pot banalitzar, perquè estem banalitzant l'Holocaust, dir que ho ha fet un boig és un insult a un dels col·lectius de víctimes dels camps nazis, que són les persones malalts mentals. Per tant, d'entrada, no. Però és que, a més, no entendrem això. És més, si això ho hagués fet una persona, diguem-ne, amb una malaltia mental, per entendre'ns, doncs no estaríem aquí parlant de que l'educació en l'Holocaust serveix per reduir l'antisemitisme. Això va ser comès per persones normals, gent corrent, gent que en la resta de la seva vida podia ser un bon veí, podia ser una bona persona, podia ser un bon interlocutor en una conversa, inclús podies disfrutar de la conversa, si no sapiguessis que estava involucrat en major o menor grau en l'Holocaust. Però és que, a més, hi ha diferents graus, podríem dir. És a dir, que no és el mateix la persona que estava dirigint un camp d'extermini que la persona que potser... Però, justament, parlar d'aquests diversos graus permet entendre el que en podríem... I ara no puc extendre'm. És a dir, entendre la piràmide o els graons d'una escala que es van pujant una darrere de l'altra. És a dir, la gent que només té estereotips, la gent que ja els estereotips s'han convertit en prejudici, la gent que el prejudici l'exterioritza i es converteix en un comportament. Molta gent es queda amb aquests 3 graons. Però hi ha gent que passa i fa violència contra objectes, per exemple, una pintada, moltes de les pintades dels darrers anys a totes les sinagogues de Barcelona, dient fora jueus, fora... coses d'aquestes, és a dir, ja dona un pas que és violència contra objectes, després la violència contra subjectes, després l'assassinat, i així es va pujant fins a l'Holocaust.
Jo sempre quan me pregunten, però és que podria tornar a passar l'Holocaust? Doncs, mirin, en democràcia, si hi ha democràcia, probablement no. Però, que passi un genocidi dins d'un país democràtic. Però és igual, hem de treballar igualment. L'educació en l'Holocaust ens serveix per tallar els prejudicis justament perquè, com després s'explicarà en la conferència que ve després, les veus abans de l'Holocaust explica, diguem-ne, que aquests graons es van anar pujant un rere l'altre. Novena qüestió. El ciutadà del carrer no podia fer res enfront del nazisme. És a dir, la gent diu, bueno, pues, és que no podien fer res, la gent tenia por. Bueno, una de les coses que, des de que està havent nova bibliografia sobre el tema de l'Holocaust, s'està sabent que les víctimes, clar que tenien por, les víctimes. Però bona part de la població o de la societat, més que un sentiment de por, tenia un sentiment a vegades d'il·lusió i d'entusiasme. I això sorprèn quan s'explica. I per tant, això cal explicar i fer pedagogia. Òbviament, no es pot fer, si només hi ha dues hores per explicar-ho amb un noi i una noia, això no es pot explicar. Però si potser és una matèria transversal que es fa en diverses assignatures i tens diverses hores, pots arribar a treballar aquest aspecte de que, dit en positiu, lliçó número 9, a l'Holocaust la gent corrent va poder triar quina actitud tenir. Abans s'ha explicat una qüestió. Per què Dinamarca va salvar la seva comunitat jueva? Dinamarca és un país petit, molt petit, que està al costat d'Alemanya. Per què Polònia, que és el país gran que està al costat d'Alemanya, gairebé més del 90% dels jueus polonesos van ser assassinats? I per què gairebé el 100% dels jueus danesos van ser salvats? Se suposa que entre Polònia i Dinamarca l'actitud ha tingut que ser al revés, perquè més por havien de tenir un país petit que no un país gran. Bueno, és complexa, jo no, aquí només us estic citant a grans trets coses que es poden ensenyar en l'educació sobre l'Holocaust i que s'haurien d'ensenyar, perquè quan s'ha fet sí que ha disminuït els estereotips sobre els jueus actuals. Per què? I permeti'm fer, fer un recordatori del que deia al principi. Perquè molts dels joves o dels adults, quan comencen a rebre aquesta formació, comencen a crear una cosa que abans no tenien, que és empatia. Jo no dic simpatia, simplement empatia cap a la comunitat jueva. Abans podien arribar a tenir inclús antipatia. Per tant, passar de l'antipatia a l'empatia és sumament important. I això es pot fer en l'educació sobre l'Holocaust perquè treballes amb metodologies o mètodes racionals, però alhora treballes aspectes emocionals. Torno a dir, en una xerrada d'una hora no, perquè això és sensibilització, no és formació. Però en un curs o un cicle de conferències llarg o treballar-ho en un institut, sí que es poden treballar aquests dos aspectes, amb mètodes racionals, però alhora treballar el tema de les emocions o dels sentiments. El següent aspecte no l'explicaré, simplement el citaré ràpidament, però jo recordo quan ja portava, em sembla que dos o tres exposicions fetes sobre la Shoah, algú a la Fundació o a mi, no recordo, ens va dir, bueno, però per què? Com? Feu una, no esteu fent, que és la mateixa exposició tres vegades repetida i tal? No, no, és que es pot ensenyar de moltes maneres. Per exemple, una de les maneres d'ensenyar-ho, i aquest és un projecte que en aquests moments està, diguem-ne, al calaix, però algun dia espero que surti del calaix, és que, per exemple, es pot fer pedagogia ensenyant, òbviament a partir d'unes edats, i amb un llenguatge didàctic i apropiat a l'edat, però, per exemple, que l'Holocaust tingué almenys 12 maneres d'assassinar els jueus. Ensenyar això, i la cito, no puc explicar-ho, la pauperització, 2, els pogroms, 3, els guetos, 4, el treball esclau, 5, les bales, és a dir, més d'un milió de jueus a l'Europa de l'Est van ser assassinats amb escopetes, amb metralletes, etc etc. 6è, les violacions. És a dir, per exemple, es pot fer educació en l'Holocaust i educació de gènere explicant que moltes dones jueves eren violades abans de ser assassinades. 7è, els trens de la mort, els convois de ramat, on allà mateix morien, sense, abans d'arribar inclús a Auschwitz, morien molts jueus. 8è, els experiments mèdics. 9è, les cambres de gas. 10è, els fons crematoris. 11è, les marxes de la mort a posteriori. I 12è, encara que en aquest cas no és una mort física, però és una mort moral, que és que avui, perquè aquest 12è punt és l'avui, si ens oblidem
de l'Holocaust, si banalitzem l'Holocaust, o si diluïm l'Holocaust, o si desjudaïtzem l'Holocaust, el que estem fent és una mort moral del poble jueu. Una mort moral. I, en tot cas, després ho podem discutir, perquè em queden ara 7-8 minuts de la part de la conferència abans de les preguntes. 11è punt. I aquest és possiblement el més que hi ara posarem més en cura. L'Holocaust és com la Segona Guerra Mundial? Hi ha gent que diu, no, si ja s'ensenya l'Holocaust. Mirin, hi ha lliçons als llibres d'història que s'ensenya la Segona Guerra Mundial. Val. I la paraula Holocaust se cita una sola vegada. I es parla del conflicte bèl·lic, però no es parla de fet del genocidi nazi del poble jueu. Això no és ensenyar l'Holocaust. O sigui, hauria d'haver, no sé, ara m'ho invento, si hi ha 4 pàgines de la Segona Guerra Mundial, no sé, almenys 2 sobre l'Holocaust. Però es pot posar, inclús en la mateixa lliçó, però explicant-ho de que eren fenòmens simultanis i paral·lels a la vegada, per explicar-ho. Una cosa és el conflicte bèl·lic i l'altra és el genocidi. I cal explicar-ho pedagògicament de forma separada, encara que es produïssin simultàniament en el temps. Però aquesta no és la pitjor de les comparacions, és a dir, assimilar l'Holocaust a la Segona Guerra Mundial. És quan l'Holocaust es compara amb l'actual conflicte palestino-israelià. I aquí hi ha un problema que els pedagogs, els educadors en l'Holocaust, els ensenyants, els docents, els professors, haurem de veure com es fa. Perquè si un noi i noia reben una exquisita classe o unes exquisites hores o sessions sobre l'Holocaust, i després de 3, 4 o 6 hores explicant l'Holocaust, l'última mitja hora, el professor, i això són casos reals, el professor, després de 5 hores i mitja de parlar perfectament sobre l'Holocaust, diu, i això ara està succeint en el conflicte palestí-israelià i els israelians hi estan fent els palestins, no ha servit de res. Perquè aquell professor, no els alumnes, el professor no entén res. No entén res del concepte bàsic de que una cosa és el conflicte bèl·lic i qualsevol conflicte bèl·lic, per molt horrorós que pugui ser i molt criticable que pugui ser, i un altre és un genocidi. Per tant, aquí, lliçó número 11, l'Holocaust no és comparable ni comparable amb guerres ni amb conflictes. De cap de les maneres. I sobre això, qualsevol curs de formador de formadors. És a dir, qualsevol curs que s'hagi de fer d'ara en endavant que formi a formadors o a futurs educadors en l'Holocaust, aquest punt l'ha de treballar molt bé. I aquest punt l'ha de fer explícit en la formació dels formadors. Perquè si no, tindrem casos com aquest en què es pot explicar bé l'Holocaust. Pot servir per crear empatia, pot servir per reduir el prejudici actual, però justament això va a la brossa si la mitja hora última o els últims 5 minuts el professor comet aquest gravíssim error que diu, i això mateix que passava abans passa ara en el conflicte del Pròxim Orient. És a dir, quan es compara Gaza amb el gueto de Varsovia o quan es compara doncs, el gener del 2009 amb Auschwitz. I això, aquestes comparacions, diguem-ne, jo les he vist i les he sentit estan present, a més a més. Aquesta era la número 11, si no recordo malament, la número 12, em queden 5 minuts d'aquesta primera de l'exposició. La qüestió número 11, falsa. Durant l'Holocaust els jueus se sotmeteren passivament. Allò, fueron como corderos al matadero. Això a l'estat espanyol hi ha molta gent que creu que és així. Hi ha una versió pitjor. La que et trobes molta gent que diu, no, és que els jueus van col·laborar amb els nazis. Clar, això dit així, primer està descontextualitzat i a més és una gravíssima acusació i és un altre cop, podríem dir, una mort moral per segon cop de les víctimes de l'Holocaust. Aquí, lliçó número 12, cal explicar que l'Holocaust, la resistència jueva, lluita contra el Tercer Reich. I aquí, simplement un exemple, perquè no em puc estendre, però hi ha molts exemples que es poden treballar a classe per veure que la gent no submetia, diguem-ne, passivament. I l'exemple és el que, de fet, succeí a un dels crematoris d'Auschwitz. És a dir,
allà un pot pensar, hi ha resistència? Quina resistència ha d'haver a Auschwitz si està tot controlat? Doncs allà un dels crematoris es va poder explosionar i mai més es va poder utilitzar, i per tant és un dels molts exemples, diguem-ne, que es poden posar. Número 13. Que el nostre país no va tindre res a veure amb l'Holocaust. Lliçó número 13. A l'Holocaust, Catalunya i l'Estat espanyol sí van estar involucrats. Aquí no va haver trens o combois, és veritat, no va haver trens, combois que van anar cap a Auschwitz, però aquí tenim la llista dels 6.000 jueus que sí que estaven presents, aquella llista, a la conferència de Wannsee. Per tant, l'objectiu era també assassinar els 6.000 jueus que vivien a l'Estat espanyol, però a més, darrerament, estan sortint a partir de documents desclassificats que l'Estat espanyol sí va estar involucrat amb el règim nazi de diverses maneres. La Gestapo va estar a Barcelona, de fet la meva universitat, la Universitat de Barcelona, va tindre banderes nazis en els seus edificis, etc, etc. No m'estendré perquè això també, de fet, es va abordar en el primer seminari sobre antisemitisme. Número 14. El món no sabia què passava a l'Holocaust i no pogué fer res. Això també, encara que sigui increïble per persones que venen de Canadà, que venen d'Israel, que venen dels Estats Units, que venen de França o que venen d'Holanda i venen aquí i diuen, com? La gent es creu que el món no sabia el que estava passant? Doncs, lliçó número 14, a l'Holocaust el món abandonà a les víctimes jueves. Aquí podríem, i això es pot treballar a classe, per exemple, a classe de llengua, llengua catalana, llengua espanyola o llengua anglesa, hi ha, per exemple, llengua anglesa, hi ha diaris en anglès, que els titulars en portada, en l'any 42, estem parlant que encara faltaven 3 anys per acabar l'Holocaust, en l'any 42 es deia que s'estava produint el pitjor extermini de la història de la humanitat. Això l'any 42. Per tant, per exemple, es podia fer una classe de llengua anglesa amb una portada d'un diari publicat a l'any 42, per exemple, per treballar això. O sigui, hi ha moltes maneres de treballar això. Últim tema, em queden, si féssim puntualitat anglesa, britànica, 2 minuts. Número el 15. L'Holocaust va ser per racisme, per un prejudici com qualsevol altre, i per tant, els hi va passar als jueus com els hi podia haver passat a qualsevol altre col·lectiu. No és semblant a una cosa que he dit abans, sinó hi ha un matís diferent. Lliçó número 15. L'Holocaust va ser causat per l'antisemitisme. És a dir, a casa nostra hi ha una versió molt popularitzada que, de fet, els experts o especialistes en aquest tema, és igual si són experts o especialistes de l'Estat espanyol, de França, d'Alemanya, de Gran Bretanya, dels Estats Units, d'Israel o de Canadà o de Suècia, no accepten, que és considerar que l'antisemitisme és un racisme més com qualsevol altre i no té cap mena de singularitat. Això és el que molta gent es creu i diu, no, hem de treure el tema del racisme i, per tant, l'antisemitisme és un com qualsevol altre i no té cap mena de diferència, per tant, ho treballem amb el tema del racisme i la gent ja aprendrà sobre això. Aquest enfocament no és, diguem-ne, comú entre els acadèmics o experts o especialistes. Els experts es debaten entre dos enfocaments. Jo no diré quals dels dos és el vàlid, sinó perquè jo puc tindre una opinió equivocada sobre això, però un d'aquests dos enfocaments. O bé que l'antisemitisme és un tipus de racisme, és un tipus de racisme, però que té unes singularitats, i especialment com a prejudici, quan això s'explica a Europa, que fan que s'hagi d'explicar amb les seves peculiaritats i singularitats. Per tant, que explicant el racisme en general no s'aprèn sobre antisemitisme. Aquest és un enfocament. I l'altre és dir que l'antisemitisme és diferent del racisme i, per tant, que quan parlem de prejudicis, parlem de racisme, d'antisemitisme, de sexisme, homofòbia, etc. etc. És a dir, qualsevol d'aquests dos enfocaments, al meu entendre, serien vàlids per fer educació en l'Holocaust a l'Estat espanyol. El que no és vàlid és el primer, que de fet és el més extès a l'Estat espanyol, que és creure que és un tipus de racisme com qualsevol altre, però que no té singularitats i diferències respecte als altres. Bé, com a conclusió de la hipòtesi inicial abans de fer el torn de preguntes. L'educació en l'Holocaust en aquests moments no és encara, hores d'ara, matèria oficial curricular, a diferència del que passa
a la resta de l'Europa occidental, no parlo de l'Europa oriental, això és una altra història, però dins de la Unió Europea, a diferència del que passa a l'Europa occidental i Amèrica del Nord, Canadà i Estats Units, a Catalunya i a l'estat espanyol no és encara a hores d'ara matèria curricular oficial, tot i que ja enguany i diguem-ne, ja s'ha fet un pas, però ja veurem si això s'implementa o no, doncs perquè ho acabi sent. Per tant, jo crec que només que féssim aquest petit canvi, les persones que estem aquí, que és aconseguir que en els propers anys, i quan dic anys vol dir un, dos o tres anys, acabés sent matèria curricular, primer pas, i segon, que es comencessin de forma, diguem-ne, ben estructurada, amb aquestes, si volen, 15 lliçons, que alguns aspectes poden ser discutibles i ara les discutirem, però em sembla que he intentat ser bastant escrupolós i curós de com s'hauria d'adaptar a Catalunya i a l'estat espanyol l'educació en l'Holocaust per no cometre errors. Per tant, segon pas és formar formadors, és a dir, començar a formar i a fer-ho, però no un curs a l'any, no, fer molts cursos, diverses edicions i formar a formadors que després siguin aquests professors de secundària que això ho ensenyaran o aquests mestres de primària de determinades edats, òbviament amb un llenguatge infantil, o professors d'universitat que en determinades matèries ho puguin ensenyar. És a dir, primer pas, introduir com a matèria curricular, segon pas, formar formadors, es pot fer de forma simultània, encara que estigui dient que són passos diferents, i tercera qüestió a tenir en compte és això no es pot començar a tot arreu i en el mateix moment, doncs, òbviament, cal fer experiències pilot, això cal fer-ho, jo crec, primer de forma en aquells instituts que de forma voluntària vulguin interioritzar-ho o assumir-ho, però això es pot fer. Només fent aquest pas, que és introduir l'educació en l'Holocaust i formar els formadors que això ho faran i després ho ensenyaran, només fent aquest pas ja aconseguiríem en els propers anys fer minvar, fer baixar, fer disminuir l'antisemitisme del segle XXI al nostre país. Òbviament no és l'única eina, per exemple la Fundació Berco Espinosa treballa altres eines com la cultura jueva, fer-la visible en positiu, com per exemple l'exposició que hi ha aquí fora, que és per exemple doncs, explicar cultura jueva, és a dir, els còmics que tothom té al cap, els més joves o els adults, els còmics de superherois, doncs fer visible en positiu la cultura jueva, que està molt invisible en el nostre país, es desconeix molt, molts aspectes de la cultura jueva o de la ciència feta per científics jueus es desconeix, això seria una altra eina, i l'altra és bueno, directament el tema de l'antisemitisme. Però solament amb l'educació sobre l'Holocaust, només que es fes això, us asseguro que s'aconseguirien molts i molts canvis, sobretot justament en aquests adolescents i en aquests joves, o no tan joves, que podrien canviar això. I ho dic per experiència pròpia, amb cursos que he anat fent sobre temes de prejudicis com a tals. Moltes gràcies. Bien, muchas gracias Javier por esta lección de lecciones, sin ninguna duda. También deciros que la Fundación ha empezado un contacto ahora, ha reempezado un contacto con Enseñament para implicar en la materia curricular el enseñamiento del Holocausto. Y es un proceso lento y largo porque los profesores tienen poco tiempo y no necesariamente la voluntad de hacerlo, pero por parte de Enseñament hay una voluntad en este sentido y esperemos que esto llegue a buen fin. Las preguntas que seguramente habrá para Xavier, bienvenidas. Sí, jo he arribat tard, però hi ha una cosa que no m'ha quedat del tot clara. Quan has dit que Catalunya i l'estat espanyol eren còmplices del genocidi, de la Shoah que es va provocar. Jo crec que en aquells moments, històricament, i tu ho saps millor, aquí hi havia una dictadura nazi-franquista, la qual cosa, això és molt important, tindre-ho present. I a més estem a una biblioteca, bueno, un personatge que va ser perseguit
pels nazis, perseguit a mort, li van cremar les llibreries que eren Jaume Fuster. Per tant, home, jo trobo que si és una petita rectificació de dir que doncs, va ser la dictadura nazi franquista que en aquells moments, i que eminentment, i en l'últim revista Sapiens surt que la policia, la Gestapo, estava, la policia secreta, la brigada polític-social, estava instruïda per la Gestapo, és avui, en aquest últim mes, la revista Sapiens en surt. Només era aquesta petita declaració, Bueno, ara per cortesia tenim toca fer un petit aclariment d'una cosa que hem dit, fixin-se al llarg d'aquesta exposició, diguem-ne, d'aquests 15 punts. Vostè ara ha utilitzat, ho dic amb tot el respecte, tot el afecte i carinyo, ha dit dictadura nazi franquista. De debò, si volem entendre aquest tema, la paraula nazi l'hem de circumscriure a l'Alemanya nazi. Hi ha hagut feixismes, i el dictadura franquisme va ser un tipus de feixisme. Però hi ha una gran diferència entre l'Alemanya nazi i el feixisme italià i la dictadura franquista, que justament és el que hem abordat avui, ara en aquests moments, la conferència del matí, la d'ara i la que vindrà després, que és justament l'Holocaust. L'Holocaust. Per tant, hem de fer l'esforç, i torno a dir, jo també cometia aquests errors, no sé, fa 20 anys enrere, però l'esforç d'utilitzar la paraula nazi en un context històric determinat. Determinat. 1933, 1945, una situació determinada. I per les altres situacions utilitzar el nom més, podríem dir, de família, d'ideologies, que és el nom, el concepte de feixisme, el concepte de, si volen, d'extrema dreta. És a dir, intentem fer aquest esforç, perquè si no tindrem un problema que no cometen en altres països els experts i especialistes en aquests temes, que és justament banalitzar l'Holocaust. Si no fem aquesta distinció, diguem-ne, a nivell de conceptes. Jo entenc que el ciutadà, diguem-ne, de peu no ha de saber aquestes diferències, perquè com no hi havia educació en l'Holocaust al nostre país, no té per què saber-les. Però és una diferència clau. Això no vol dir que no es pugui treballar tot l'altre. Per exemple, jo sempre he proposat, tot i que no era, com no era la matèria d'aquesta ponència, no ho he introduït, però sempre he dit que quan això s'ensenyi, clar que a més s'ha d'ensenyar o s'ha d'enfatitzar, sobretot en tres col·lectius a casa nostra. Òbviament la comunitat jueva, òbviament els republicans catalans deportats als camps nazis, però explicant-ho i contextualitzant-ho, i, òbviament, el poble gitano, tot i que les famílies gitanes catalanes o espanyoles, de fet, no van tenir un problema directe, sí les famílies gitanes romaneses, que en aquests moments ja immigrades al nostre país. Per tant, aquests serien, si, a mi, si per exemple, si un professor només té dues hores i ho ha d'explicar, doncs, bueno, això ja ho sap qualsevol docent, ha de limitar el que explica, no pot explicar-ho tot, perquè si no, no queda res en el pòsit, en el bagatge de l'alumne. Per tant, bueno, doncs, aquests tres col·lectius. Que tenim més hores? Doncs cal parlar també de les persones homosexuals, cal parlar dels testimonis de Jehovà, etc. Però, torno a dir, sense desjudaïtzar l'Holocaust, sense diluir la Shoah. Perquè si no, no entendrem què significa l'eina de l'educació en l'Holocaust. Dit d'això, en tota la resta, vull dir que és un comentari, diguem-ne, almenys per la meva part, molt benvingut al que ha fet vostè. I li agraeixo que l'hagi fet. Sí, una pregunta. Un petit aclariment, només. Històricament, jo no, ara no es tracta de tindre un vis-a-vis, però la placa que hi ha, i això també sortia de la Legió Còndor que va bombardejar Guernica, en fi, i la Gran Via, bé, dit això, es va treure ara s'ha tret el 2013, només és això, res més. I la Legió Còndor pertanyia, és igual, però no en farem un munt d'això, només era un petit aclariment respecte del que has dit de Catalunya i l'estat espanyol, que en aquells moments històricament no era la Catalunya que tenim avui, ni molt menys, ni la Catalunya del 36 cap enrere, és a dir, des que es va implementar la República. Dit això, res més, i gràcies. Sí, només una pregunta, un plantejament, és la col·laboració del general Franco, el seu règim, aliat de Hitler, es pot dir això, no? Era aliat, correcte.
la xarxa d'evasió de l'or que treien dels pobres desgraciats que mataven, dels camps d'extermini, que es va descobrir que la xarxa passava per Canfranc. I d'allà, amb tren, amb ferrocarril, es desviava fins a Portugal. I això no se n'ha parlat més. Vull dir, és una cosa que no ho entenc. I passava tot per aquí. O sigui que algú altre té de saber-ho. I això es va descobrir gràcies a que l'estació Canfranc, tancada ara, per qüestions polítiques i històries, quan són tan barroers aquesta gent, doncs van deixar tots els papers per allà i algú se'n va donar compte i es va descobrir. Però això és un tema que s'ha tapat i això és una clara de col·laboració del règim del general Franco, aliat de Hitler i Mussolini, etc, etc. I com dic, deu ser correcte això així, no? I vull dir, si no, s'han fet esment més de tot això. Bueno, ara ja de fet s'està fent una recerca sobre tot això. Crec que en aquest cas no ens hem de preocupar que no s'hagi fet esment perquè s'acabarà fent esment tard o d'hora perquè s'està justament fent una gran recerca sobre això. No ens preocupem. Però aprofito la vinentesa del seu comentari pel següent. És a dir, això s'ha d'explicar, sí. Això s'ha de dir, sí. Això s'ha d'explicar a història del nostre país, sí. Però, per exemple, i es pot explicar més altres coses, en el Museu Thyssen hi ha algun quadre reclamat per famílies jueves que van ser expoliats en el seu moment. Però jo el que vull fer èmfasi, que és l'única manera que podrem acabar fent pedagogia i, per tant, d'entrecreuar els records i la memòria de les víctimes, perquè si no hi haurà diguem-ne tensió en com fer això, parlar de l'or de Canfranc no serveix per disminuir l'antisemitisme, d'entrada. Això és el que jo deia abans, de que no és que això no s'hagi de parlar, no és que això no s'hagi de dir, però una cosa és el que va succeir en un sistema polític democràtic, el de la Segona República, i com després un dictador feixista i després la dictadura franquista, tot el que va derivar, i amb això doncs, el tema de la guerra civil, i per tant un conflicte bèl·lic, per molt que fos totalment desigual, és a dir, un cantó havia un sistema polític democràtic, l'altre era la voluntat de crear el que després es va fer, que és fundar una dictadura. Però això cal anar en compte de com s'explica, perquè això té més relació amb la Segona Guerra Mundial, per molt que estigui interconnectat, perquè si no, i ara vaig més enllà, ja no és la resposta a la seva pregunta, per tant no s'ho prengui com una qüestió amb això. Jo m'he trobat a persones que són antiracistes, que defensen els drets humans i que són antifeixistes, i que per tant diran, no, miren, està molt malament que vingui un neonazi a Barcelona a fer una conferència o que hi hagi una llibreria que vengui llibres de l'època de Hitler, però una part d'aquestes mateixes persones, se n'adonin o no se n'adonin, tenen el prejudici també antijueu. I això és el problema. Per això compta en com es treballa, perquè un dels objectius principals de l'educació en l'Holocaust és disminuir el prejudici jueu d'ara, no de fa 70, 80, 90 anys enrere, el d'ara. I això, òbviament, no és incompatible, al contrari, és compaginable en treballar el racisme antigitano o en treballar el tema de l'homofòbia o en treballar altres intoleràncies i prejudicis. Però potser servirà aquest exemple. Amb el tema de la Segona Guerra Mundial, la millor eina és l'educació per la pau, que és una altra metodologia i una altra eina. Pel tema de l'Holocaust o dels genocidis, és l'educació en l'Holocaust. L'educació per la pau d'un cantó i l'educació en l'Holocaust són incompatibles? No, són compaginables. Però són dues eines diferents perquè aborden problemes diferents. L'educació per la pau aborda el tema de la Segona Guerra Mundial o altres conflictes bèl·lics o, per exemple, el tema de la Guerra Civil a l'Estat espanyol, i l'educació en l'Holocaust aborda temes de genocidis i prejudicis. Són dos temes
que en la vida real s'ajunten, però pedagògicament, didàcticament, quan es formi els formadors que seran ensenyant sobre el caos, cal saber separar-los, almenys didàcticament. Jo torno a dir que aprofito la benentesa de la seva intervenció perquè m'ha fet pensar en tot això. Gràcies. Saber. Hablando de pedagogía, pedagógicamente, tú has dado ejemplos de adoptar y adaptar, ¿no? Y has dado ejemplos de Canadá, Estados Unidos, Holanda. Yo me pregunto si has buscado o has mirado los ejemplos que hay en Sudamérica, en Argentina, en Brasil, que son ejemplos que funcionan y quizá culturalmente pueden ser más adaptables aquí, ya que la cultura se parece mucho, y podría ser. Y otra pregunta que no has dicho, no sé si también en esta parte de sensibilización, si planteas también hacer como visitas in loco, in situ, a Majdanek, a los campos, como hace Marcha por la Vida, que también hace esa sensibilización de una manera, la educación por el holocausto, no sé, que puede servir también para esta educación. Gracias. Efectivamente, hay mucho material en Argentina o en Uruguay, por poner el ejemplo de dos países que encontraríamos material didáctico y material pedagógico. Sí, pero yo intento hacer nunca, no un planteamiento a veces dicotómico, sino complementario. Es decir, si podemos aprender de Buenos Aires, de Montevideo, pero también de Washington, de Jerusalén o de París como tal. Por tanto, sí, o sea, que en eso, digamos, no solo es compatible, sino que sería muy fructífero hacerlo, digamos. Pero bueno, digamos que puedes saber que los lugares, de hecho, más potentes, en este caso, es el Museo del Holocausto en Washington, Yad Vashem en Jerusalén, y estos son los dos claves para entenderlo. Y luego encontramos otros lugares, digamos, donde también podemos encontrar, digamos, una gran aportación, como el Museo de la Shoah de París y también en Berlín, pues no sé, la Casa Bansi y otros casos. Pero los dos focos principales, que luego una persona, cuando se forme, puede complementarlo con otros. Pero los dos focos principales que una persona tendría que tener es materiales didácticos pedagógicos del Museo del Holocausto en Washington y el Museo de Yad Vashem en Jerusalén. A partir de aquí, todo lo que sea complementario, perfecto. Pero yo diría complementario. Esa sería mi recomendación, digamos, no como investigador del Holocausto o historiador, sino como analista de una política pública nueva en nuestro país que se tendría que implementar. Y la segunda parte, y también me va muy bien tu intervención, para ver cómo se puede hacer cosas complementarias. Hay, y aquí yo quiero citar el gran trabajo y la gran labor positiva que ha hecho Michael de Mauthausen en todos los años en las visitas a Mauthausen, al campo de concentración de Mauthausen. Pero esto es un ejemplo de cómo se tiene que complementar. Es decir, desde Cataluña, si hubiera que priorizar, hay, vamos a decirlo, dos visitas, y si me apuras, tres, porque creo que son muy pedagógicas, pero al menos dos. Tendría que hacerse complementario en los institutos de secundaria o universidades de nuestro país la visita al campo de concentración de Mauthausen junto a la visita al campo de exterminio de Auschwitz. Y digo una tercera porque yo creo que cualquier persona que haya estado allí sabe que es muy impactante, aunque al principio uno, si nunca ha ido, no lo piensa, que es el de Majdanek. El campo de Majdanek, digamos que es un campo de exterminio, o sea, que no era de concentración en su inicio, pero luego acaba siendo de exterminio, es, digamos, desgraciadamente, digamos, pero digamos, dicho en términos de educación sobre el holocausto, es donde se puede pedagógicamente explicar, a veces incluso, no diría mejor que en otros campos de exterminio, pero se puede explicar muy bien lo que allí sucedió. Entonces, por ejemplo, esto es un caso práctico. Complementar las visitas a Mauthausen con Auschwitz, si hay que priorizar dos. Pero las dos, porque el holocausto, se entiende mejor en Majdanek o en Auschwitz que en Mauthausen,
a nivel pedagógico. Aunque en Mauthausen, obviamente, hay que continuar haciéndolo como se ha hecho hasta ahora, y por eso aquí pues, la gran labor que ha hecho durante muchos años, y además fueron pioneros en el caso de Cataluña, que es la Amical de Mauthausen. Bueno, entonces, yo insisto, complementar, no hacer una dicotomía o sustitución. Yo estoy en contra de enfoques sustitutorios en este caso o dicotómicos, sino complementar las dos visiones. Y en el caso de la educación en el Holocausto desde Cataluña, tendría que ser, digamos, ambos, Auschwitz y Mauthausen, Mauthausen, Auschwitz. Hola, jo només voldria fer alguns apunts fets que has explicat. El primer, de fet, una mica amb el títol de la teva ponència, quan parles d'utilitzar l'educació en l'Holocaust, drets civils i ensenyament enfront de l'antisemitisme, suposo que per deferència com a sociòleg que sóc, no penso que només sigui útil per l'antisemitisme, és a dir, que a més el podem utilitzar per entendre altres tipus de racisme i a més per fets o genocidis actuals que estan passant. Això per un cantó, per tant, ens permetria reflexionar més sobre estats actuals que em sembla que, i degut a una mica a la meva experiència com a professora d'aquest tema, ho veig amb els alumnes, és a dir, en ells els dies més se'ls apropa més si podem tenir algun exemple actual i, per tant, fer un intercanvi i anar una mica, com en deia en Zygmunt Bauman, que ens permeti l'Holocaust ser aquesta finestra al món i, per tant, la finestra en aquests genocidis, a banda, evidentment, d'explicar la singularitat de l'Holocaust. Això, una. Després, l'altra és el número 8, que em sembla molt correcte el fet aquest de que l'Holocaust no va ser només comès per Hitler i uns bojos. I aquí, a més a més de donar la importància de fer la reflexió de que ens pertoca a tots nosaltres com a europeus, a mi aquí sempre, quan parlo amb els alumnes, també m'agrada molt fer la reflexió de la pèrdua que va suposar per Europa i, per tant, per tots nosaltres, de la cultura jueva. És a dir, i aquí seria molt important fer un incís del coneixement de què era la vida jueva, què va suposar i què ens ha llegat i el que vam perdre realment amb l'Holocaust. No? I em sembla que això a vegades val la pena també, perquè bueno, si no al final són morts que no queda una vida anterior que ens ha repercutit moltíssim i ens segueix repercutint. I bueno, ja tu hi pots imaginar el número 9, quan fas, això ja ho hem discutit altres vegades, quan fas l'exemple entre Dinamarca i Polònia, bueno, jo suposo que com a expert en Polònia jo faria més la comparació amb una Holanda o amb una Bèlgica, tota la intel·lectualitat polonesa i per tant, per exemple, Gegota, etcètera, etcètera, es va quedar sense poder fer cap tipus de o molt poca ajuda, amb la qual cosa, bueno, ja ho saps, això sempre ho hem discutit, només per dir-ho que, per exemple, Holanda, que està, per mi, és molt més equiparable i, en canvi, doncs, a quasi el 80% dels seus jueus van morir. Val? A veure, com has dit, diverses qüestions, intentaré ser molt breu en cadascuna d'elles. Jo ja ho he dit, de fet, en la ponència, tot i que ho estava fent en un context d'un seminari sobre antisemitisme, per això he posat èmfasi en l'antisemitisme, òbviament serveix també, a més, no en substitució, per explicar altres prejudicis. Bueno, jo, per exemple, ja al prejudici contra els gitanos he fet dues exposicions sobre això. De fet, vaig fer primer la dels, diguem-ne, de la del Porrajmos, que no pas la de la Shoah, però fixa't en aquest èmfasi que poso. No ho dic per tu, Marta, però que jo m'he trobat alguns formadors. És a dir, expliquen això i llavors parlen del racisme d'avui en dia, però fan omissió a l'antisemitisme. I llavors això és un greu error. O si fan menció a l'antisemitisme, parlen dels jueus morts, i permetin l'expressió, no parlen dels jueus actuals. Per tant, jo amb això també m'he trobat ensenyant amb nois i noies. Sí que hi ha connexió, però la connexió l'hem de saber fer, no vol dir que tothom la sàpigui fer, però per això ha d'haver formador de formadors. S'ha de formar els formadors de com fent educació en l'Holocaust serveix per disminuir el prejudici que pateixen
avui, a l'any 2013, els jueus d'avui, els jueus de Barcelona, els jueus de Gavà, els jueus de Castelldefels, els jueus de... O sigui, els que viuen aquí, ara. No només per dir, ai, tinc empatia amb els jueus de l'any 42, no, no, amb els jueus de l'any 2013. Llavors, cal fer aquest exercici. I llavors, a vegades convé, per exemple, no parlar tant potser del 38 al 45, sinó del 33 a la nit dels vidres trencats. I veure que aquests estereotips, part d'ells, coincideixen avui en dia. Jo, hi ha un curs que dono que dura 60 hores, i no és sobre l'Holocaust, és sobre prejudicis. 60 hores. A la meitat del curs els hi faig als alumnes una enquesta, diguem-ne, preguntes, no una enquesta sociològica, preguntes, 20 preguntes sobre l'actual prejudici, per veure si saben situar ideològicament, és a dir, si això ho ha dit una persona que està a l'extrema dreta, o a l'extrema esquerra, o nacionalista d'aquí, o nacionalista d'allà, o religiós d'aquí, o ateu d'allà. Porto moltíssimes edicions, 18 amb una entitat, 11 amb una altra entitat, i no sé quants cursos més i tal. De 20 preguntes n'encerten 0, 1, 2 o 3. I això és abans de treballar el prejudici específicament de l'antisemitisme. Això vol dir que hem de treballar específicament aquest prejudici, perquè si no, treballant el racisme en general, la gent acaba disminuint altres racismes, que ja està molt bé, perquè són drets civils en general, són drets humans en general, però cal treballar específicament aquest, perquè si no, no hi ha manera de disminuir-ho. No ho dic tant per tu, sinó ara com a resposta general a la intervenció. Per tant, hem de parlar, de fer educació en l'Holocaust per parlar dels jueus d'ara. A través de la persecució, exclusió i assassinat i extermini dels jueus d'abans, però per parlar dels jueus d'ara. I, per exemple, una de les maneres, és un exemple més, però ara com a complementari el que has dit, quan es parla d'aquesta cultura jueva perduda, doncs, bueno, un exemple pràctic el tenim justament avui aquí fora de la sala. Els creadors de còmics de superherois són jueus americans, fills de jueus europeus que van marxar d'Europa per la persecució, van poder escapar-se de tota aquesta altra història que va succeir, i aquests creadors dels còmics de superherois forma part de la cultura perduda, que bueno, l'hem rebut igualment després, perquè han arribat aquí els còmics, han arribat aquí les pel·lícules, com ara la Thor que s'acaba d'estrenar i tal, però aquests dibuixants de còmics, si no hagués hagut ni persecució, ni discriminació, ni exclusió a Europa, no haguessin estat creadors jueus americans, sinó creadors jueus europeus. I és un exemple, en aquest cas, ha hagut supervivència, que, òbviament, com tu expliques també, pitjor és aquella cultura que perduda per tota la humanitat, no només perduda per Europa. I en el cas de Polònia, jo puc coincidir amb tu de que és més comparable a Dinamarca i Holanda. Amb això estic d'acord. Però compte, Polònia i els polonesos no jueus no se'n salven també del prejudici. I un exemple, hi ha dos exemples. Un, que l'hem parlat moltes vegades, que és el de, tu saps pronunciar millor que jo, pronuncieu tu la ciutat, aquell poble, aquella ciutat, i jo no em sé pronunciar bé. Bueno, tampoc ho saps? Bueno, tu sí que ho saps, perquè entens el polonès. Bueno, que és el llibre que ja està descatalogat, però es diu Vecinos. Sí. I després, un exemple que demostra que Polònia, els polonesos no jueus, diguem-ne, van tindre, és a dir, la resistència polonesa no volia l'extermini dels polonesos jueus, però coincidia en el prejudici de l'antisemitisme, i això ho saps. Per tant, això, diguem-ne, compta quan també s'explica Polònia. Per tant, accepto ja a partir d'ara que compararem Dinamarca i Holanda, però Polònia no se'n surt del prejudici. Bueno, veo que habéis terminado vuestra relación personal. Creo que queda una pregunta, porque ya es la hora, que era anterior, pero muy brevemente si puede ser.
Por centrarnos en el periodo de tiempo que ha comentado Xavier Torrens, 1933-1945, ¿cuándo podríamos calificar que es el embrión del Holocausto? ¿Dentro de estas fechas? ¿O podríamos pensar que es anterior a estas fechas? Dicho de otra manera, ¿cuándo comenzó el Holocausto? No desde el punto de vista físico, sino desde el punto de vista moral o de sentimiento. No hi ha una resposta fàcil, per tant, daré una resposta compleja. A veure, una cosa és... Jo ja sé, voy a formular diverses respostes perquè és compleja la pregunta, que no sé si lo considerava així quan la formulo. Una qüestió és, el Holocausto com a tal, digamos, hay quien lo sitúa en 1933, hay quien lo sitúa en la noche de los cristales rotos y hay quien lo sitúa cuando los nazis están en la Europa del Este y aunque no hayan todavía, digamos, campos de exterminio me refiero, Auschwitz, Majdanek, Sobibor, etc., ya hay un millón, a partir de esas acciones de los nazis, un millón de judíos asesinados con armas. ¿Vale? Entonces, ahí hay una discusión, pero eso no es lo importante, yo creo, con los jóvenes, por ejemplo, cuando se haga educación sobre el Holocausto, etc. Eso es una discusión más de especialistas, de si es en un momento, en otro. Otra cuestión es la causa ideológica, que sin esa causa ideológica, digamos, probablemente, y eso yo lo estoy diciendo, pero no lo tendría que decir porque nadie puede hablar, un investigador no puede hablar en estos términos, pero ahora para entendernos, ¿vale? Es decir, la causa ideológica sin la cual la Shoah no hubiera existido, cosa que no hubiera significa que no hubieran sido también víctimas los judíos, pero la Shoah entendida como lo que explicamos antes, que es un genocidio singular y universal. La causa ideológica, como mínimo, 2.000 años. Y esto, no solo los expertos o los especialistas, la Iglesia Católica de Estados Unidos o la Iglesia Católica de Holanda, por poner dos ejemplos, admiten que los 2.000 años de antisemitismo no llevaban necesariamente al Holocausto, pero el Holocausto no se hubiera producido sin esos 2.000 años de antisemitismo. Para entender, causa-efecto, ¿vale? Es decir, ese efecto no tenía por qué haberse producido a pesar de esa causa ideológica, pero ese efecto jamás se hubiera producido si no hubiera habido 2.000 años. ¿Y por qué 2.000 años y en Europa? Yo a veces hago un juego de palabras para que también la gente se acuerda. Es decir, no fue casualidad, sino que hubo una causalidad, no fue casualidad, sino que hubo una causalidad por la razón por la cual de los 10 millones de personas exterminadas en los campos de concentración y de exterminio nazis, 6 millones fueran judíos. Y que del, ahora no recuerdo, y me pueden rectificar, porque igual ahora tengo un lapsus, del 1.300.000 víctimas en Auschwitz, 1.100.000 y casi 200.000 fueron judías. Eso no es casualidad. Y eso hay una ideología que, insisto, no conducía necesariamente al Holocausto, pero, dicho en otras palabras, Hitler no creó ningún estereotipo. Ya existían en la sociedad, no alemana, europea. Él lo que hizo es exaltar, exacerbar y luego crear una política pública de industrial de exterminio. Que eso, digamos, es algo singular. O sea, crear hornos crematorios y cámaras de gas solo para matar. O sea, no en una contienda, tanques, etcétera, que eso, vuelvo a insistir, es un conflicto bélico y es educación por la paz. Pero otra cosa es la educación en el Holocausto cuando se habla de genocidios. Entonces, eso es una causa ideológica de al menos 2.000 años. Y en Europa, tengámoslo en cuenta, el prejuicio más arraigado que ha existido en 2.000 años es el antisemitismo. El prejuicio más arraigado, no el único. Y quizás en estos momentos en Europa, no el principal,
pero ha sido el más arraigado y el principal durante siglos. Durante siglos. ¿Y qué nos dice la historia, justamente la historia de Cataluña o la historia del Estado español? Que cuando un prejuicio, en este caso da igual si es antigitanismo o es antisemitismo, cuando un prejuicio no se trabaja en las escuelas de primaria, no se trabaja en los institutos de secundaria o no se trabaja en los medios de comunicación, ese prejuicio no desaparece. Porque si se fijan, los tres rechazos sociales más arraigados hoy, año 2013, en el Estado español, antigitanismo, islamofobia y judeofobia, son los mismos de la Edad Media, exactamente los mismos. Eso significa que como no se ha incorporado la educación sobre el holocausto y la educación de los prejuicios, no de forma genérica, porque a veces a mí me vienen profesores y me dicen no, yo enseño a ser tolerante, a ser respetuoso, a ser intercultural, a ser multicultural, a derechos humanos, respuesta que les doy. Bueno, si a mí me enseñaran de forma genérica esto, yo diría automáticamente, soy tolerante, respetuoso, defiendo los derechos humanos y soy antirracista. A mí me tienen que enseñar, a mí me pongo como ejemplo de un ciudadano promedio, me tienen que enseñar cuáles son los estereotipos que sufre hoy, año 2013, la comunidad gitana. Los estereotipos que sufre hoy la comunidad judía. Porque si no se enseñan los estereotipos de hoy, esos prejuicios no bajarán y continuarán durante tiempo mientras esto no se enseñe en las escuelas. Por lo tanto, hay que enseñar de forma específica los estereotipos. Los rumores no se pueden enseñar de forma genérica, se han de enseñar de forma específica. Y en eso, digamos, es el tema que ustedes podrán comparar en las preguntas. Ahora, cuando la magnífica, probable y magnífica conferencia del profesor Penkover, cuando explique justamente lo que sucedía antes del holocausto y haciendo, digamos, política comparada, pues podrán preguntarle más acertadamente a él como investigador del holocausto que a mí, digamos, como analista o diseñador de una política pública de educación sobre el holocausto. Gracias.